Alcalde i president, les dues grans responsabilitats que Pasqual Maragall va assumir han tingut, des del meu punt de vista, aquest denominador comú: situar les persones, els ciutadans i les ciutadanes, en el centre d'atenció, fer-ne el punt de referència. Gràcies per haver-nos tornat l'orgull de Barcelona, de ser de Barcelona. Gràcies per haver-nos ensenyat a treballar per la ciutat i estimar-la. Estimar-la tant com tu t'estima la gent de Barcelona. La medalla que la meva ciutat em concedeix expressa una estimació recíproca, mútua. I quan estimes una cosa no pots deixar de voler-li el millor i de taquinar-la perquè ho aconsegueixi, d'esperonar-la perquè ho aconsegueixi. Per tot això, compteu amb mi. Gràcies, Barcelona. T'estimo, Barcelona. Moltes gràcies.